Repsol cobrirà els propers cinc anys la baixa per jubilació de 265 treballadors del complex industrial de Tarragona. Al seu saló d'actes s'ha viscut un capítol de recanvi que està tenint lloc a la planta amb la concessió de diplomes a una trentena de nous operadors de planta, dels quals 23 ja han estat contractats per Repsol. S'han lliurat els diplomes als alumnes que han cursat amb èxit el projecte de formació professional integrada de química industrial promoció 2013-2014. Avui, 23 d'ells són treballadors en actiu, amb un contracte d'operador de planta química a Rapsol. A l'acta hi han assistit Josep Francesc Font, director del complex industrial de Repsol a Tarragona, Joan Arejo, secretari d'ocupació i relacions laborals del Departament d'Empresa i Ocupació, i Francesc Roca, director de l'Institut Compte de Rius. Arejo ha destacat la importància de tenir grans empreses al territori com és Repsol. És una empresa com és Repsol, doncs es posi en les mans, en aquest cas, a les mans públiques per fer una feina tan important i tant de tant de tant valor estratègic com és la renovació de la seva plantilla, la formació dels seus treballadors i treballadores, doncs això té un un alt interès per per tots nosaltres, no? Al seu torn, el director del complex ha considerat clau la bona entesa entre l'empresa i l'administració per tal de poder disposar de treballadors amb bona formació. Per una part, l'empresa privada i per una altra part, l'administració o les entitats que són encarregades de la formació. Al final hem trobat una solució que satisfà amb dues parts i que en definitiva crec que aporta un bé a la societat i és trobar un mecanisme que faciliti que una necessitat que té una empresa privada de, formació, de, de treballadors amb capacitats específiques molt concretes, en definitiva estem parlant d'un treball especialitzat, molt especialitzat, pugui ser donat o pugui ser efectuat per l'ensenyament públic. Aquestes 30 persones han cursat aquesta línia de formació professional integrada dins del programa Forma i Insereix. Aquesta modalitat de formació professional integrada genera ocupació i oportunitats de reciclatge cap a estudis amb sortida laboral. Jo personalment vaig fer la carrera, una carrera relacionada amb la indústria química i al finalitzar-la i no tenir potser les oportunitats que, que m'hagués agradat, doncs va sorgir aquesta oportunitat de, de formació i a banda també com amb la continuació de, del treball i com a possibilitat hi havia la d'acabar de, de treballant aquí i em va semblar una bona oportunitat i ja està, tampoc no pensàvem, bueno, sabíem que hi havia un percentatge elevat en el qual, en el qual hi, bueno, els hi donarien aquesta oportunitat. L'objectiu d'aquest projecte, que es du a terme gràcies a la implicació dels Departaments d'Ensenyament i d'Empresa i Ocupació i la col·laboració de Repsol, és implementar un sistema mitjançant el qual s'asseguri tant la capacitació professional dels alumnes com la seva inserció efectiva en el mercat laboral.